Jo també el vaig titular així perquè el meu primer llibre es deia Setembre 30, però Setembre 30 aquest poema és títol provisional. Per si algun dia no pots creure res d'allò que de mi et diuen, i els mesos d'hivern són massa guerrs, més guerrs que mai, o la calor enganxosa de l'estiu dura massa. Recorda, ens vam estimar. No vam sentir ni rellotges, ni campanars, ni timbres, ni telèfons, ni la remor de l'amor nostre ferint de d'altres. Per si algun dia no pots creure res teu, no puc creure res teu. Una imatge com tantes en la multitud imbècil d'un còctel. I te m'acosto, i emmudeixo, i corro. Recordaré, ens vam estimar. Una guspira ho va encendre tot, i el foc cremava com abans, i després era bo de veure les brases. Per si algun dia em sembla una anècdota, només un incident, recordaré, vaig sentir-me viva, encara que m'entesti per sempre més a negar-ho. Després